Avui us explicarem el conte de la Gran Orquestra del Bosc, de l'escriptor Guido van Genechten. A la nit, quan tothom dorm, el silenci és l'amo i senyor del bosc. Només un mussol solitari de tant en tant sospira i fa up, up. Però amb la primera claror del dia, xac, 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 el tord canta content la seva melodia. El picot garser gros comença a cloquejar amb passió. Toc, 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 toc. I les tórtores practiquen el seu dolç. Purrup, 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 purrup. El corb, de tant en tant, s'aclareix sorollosament la gola. Op, op, op. I el pit-roig escalfa les seves petites cordes vocals. Uit, uit, uit. El cucut, presumit, crida el seu nom. Cucut, cucut, cucut. Així és com sona el bosc fins que arriba el primer raig de sol. Aleshores el gall, amb la veu més forta de què és capaç, canta Quiquiriquí! Que si fa no fa vol dir atenció, el concert està a punt de començar. Per uns instants tot queda completament tranquil i es pot sentir el silenci, però llavors la gran orquestra del bosc esclata. Cucut! Op! Tac, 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 tac! Cucut! Quiquiriquí! Uit! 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 Cucut! Cucut! Quina música més bonica per començar el dia! I conte contat s'ha acabat.